Honorable conseller de Cultura, il·lustríssim senyor síndic de l'Alguer, senyor conseller de Cultura de l'Alguer, vicepresidents i secretari general de l'Institut, presidents de les seccions de l'Institut i de les societats filials, rectors de les universitats, presidents de les acadèmies catalanes, secretari general de Cultura i directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, presidenta del Conca, director del Museu Nacional de Catalunya, directors de fundacions i de centres, membres i treballadors de l'Institut. Senyores i senyors, bon vespre a tothom. Cal que comenci lamentant la mort aquest passat dissabte de qui va ser el president de l'Institut d'Estudis Catalans durant dos mandats, del 2005 al 2013, Salvador Giné de Sant Julián, sociòleg i home cultíssim que va fer molta feina i molt bona des del seu càrrec a l'Institut, com abans ho havia fet per la sociologia espanyola i catalana i la sociologia en general. Els seus llibres segueixen editant-se avui en moltes llengües, a més del català i de l'espanyol. Els demanaré un minut de silenci en memòria del president Giné. Inaugurem avui solemnament el curs acadèmic 2019-2020, el que farà 113 de la història de l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana de tots els països de llengua i cultura catalanes. M'acompanyen a la taula dues persones molt relacionades amb aquesta casa. La consellera Vilallonga hi era també l'any passat com a vicepresidenta de l'Institut i avui és com a consellera de Cultura, que és un dels departaments de la Generalitat que finança les activitats de l'Institut. D'altra banda, el síndic Conocci representa el municipi de l'Alguer, que ara fa dos anys va cedir a l'Institut uns espais adients per hostatjar la nostra delegació a la Barceloneta de Sardenya. Estem ben contents de tenir-los els dos aquí, copresidint aquest acte inaugural. Demanaré ara al secretari general que s'acosti al faristol per fer la seva intervenció, que constarà de dues parts. La primera farà la lectura d'una declaració que hem fet fa pocs dies i a continuació farà una breu exposició de les activitats del curs que s'ha acabat el mes de juliol passat. Endavant. Gràcies, president. Declaració de l'Institut d'Estudis Catalans en relació amb la sentència del Tribunal Suprem que condemna la presidenta del Parlament, membres del Govern de Catalunya i els presidents de dues entitats socials. L'Institut d'Estudis Catalans constata que hi ha un conflicte polític, històric, no resolt entre Catalunya i l'Estat espanyol. Catalunya és un país amb els trets diferencials d'una nació, tant per història i per llengua i cultura singulars, com per voluntat popular manifestada reiteradament. A la vista de la sentència del Tribunal Suprem en el judici del procés i en espera de valorar-ne més extensament el contingut jurídic, l'Institut d'Estudis Catalans es referma en les seves anteriors declaracions i manifesta que Catalunya té dret a expressar democràticament la seva voluntat i a determinar lliurement la seva relació amb Espanya. La celebració del referèndum de l'1 d'octubre de 2017 mai no hauria d'haver estat portada als tribunals penals. La celebració d'un referèndum no pot ser delicte, fins i tot en el cas que fos prohibit,
atès que la convocatòria il·legal de referenda va ser expressament despenalitzada a Espanya l'any 2005. L'ús de la llei penal per a perseguir actuacions polítiques que constitueixen un exercici de drets humans fonamentals no és tolerable en un estat de dret. En el sentit expressat en l'informe del grup de treball sobre detencions arbitràries de les Nacions Unides, no es poden restringir els drets humans per les opinions polítiques, científiques, històriques, morals o religioses expressades o atribuïdes a una persona. Per això no està permès perseguir, intimidar o estigmatitzar una persona, ni detenir-la preventivament, jutjar-la o empresonar-la per motius de les seves opinions. En el judici del procés s'han vulnerat principis bàsics protegits pels articles 6 i 7 del Conveni Europeu per a la protecció dels drets humans i de les llibertats fonamentals, com el dret a la llibertat individual, el dret a la presumpció d'innocència, el dret a un tribunal plenament independent i imparcial establert prèviament per la llei i l'equitat en la presentació de proves. D'altra banda, les penes establertes en la sentència del Tribunal Suprem no reflecteixen l'aplicació dels principis d'objectivitat i de proporcionalitat. Tots aquests aspectes posen en qüestió la legitimitat d'aquest judici. L'Institut reclama que el conflicte que hi ha entre Catalunya i l'Estat espanyol se solucioni per via de l'acció política, sense presos ni exiliats, sense vencedors ni vençuts, i que respecti la voluntat popular lliurement expressada. Barcelona, 15 d'octubre de 2019. Ara, tot seguit, passaré molt breument a descriure com és perceptiu la memòria del curs de l'Institut 2018-2019. Tots a la sala s'han trobat en els seus seients la versió exhaustiva del contingut del que diré, que per òbvies raons de brevetat doncs no podré desenvolupar. L'Institut, durant aquest curs, en mitjana, va tenir 122 membres numeraris, 126 membres emèrits i 28 presidents de societats filials. Actualment, l'Institut compta amb 84 membres corresponents i el personal de l'IEC està format per 101 persones. Actualment, les societats sumen un total de 9.320 socis. Les societats filials adscrites a la secció històrico-arqueològica en sumen 865, les societats escrites a la secció de Ciències Biològiques, 3.328, les escrites a la secció de Ciències i Tecnologia, 2.463, les societats escrites a la secció Filològica, 767 socis, i les societats escrites a la secció de Filosofia i Ciències Socials, 1.897, que fan un total, com he dit abans, de 9.320 socis. Pel que fa a les seus i delegacions i fundacions i entitats vinculades, l'Institut actualment té 5 seus, Perpinyà, Castelló de la Plana, Lleida, Alacant i a l'Alguer, i 2 delegacions, a València i a Palma. Pel que fa a les fundacions, estan sota paraigües de l'Institut la Fundació Ferran Sunyer Balaguer, la Fundació Mercè Rodoreda, la Fundació Alzina i Bofill, la Fundació Carles Salvador i la Fundació Salvador Alibau. Pel que fa a entitats adherides i vinculades, entitats adherides compten l'Institut d'Estudis Baleàrics, la Societat Arqueològica Lul·liana, l'Institut Menorquí d'Estudis, l'Institut d'Estudis Ibisencs, la Societat d'Onomàstica i l'Institut d'Estudis Gironins. I pel que fa a entitats vinculades, són l'Institut Català d'Antropologia, la Societat Andorrana de Ciències, la Societat Catalana d'Estadística, l'Associació Catalana de Ciències de Laboratori Clínic i l'Associació Catalana per a la Divulgació Científica. Pel que fa a les activitats acadèmiques institucionals, que, com he dit, en tenen un recull molt més exhaustiu del que representarà en aquesta transparència en la memòria que tots han trobat, podria sumar al voltant de 71 activitats acadèmiques i institucionals, entre les quals
podem destacar, i el destacament és meu, no és pas que sigui ni per ordre ni d'importància ni de magnitud, per exemple, la celebració anual que es fa de la Diada Nacional de Catalunya, l'activitat LIEC Llegim a Rodoreda, que es fa en dos al mes d'octubre i al voltant de Sant Jordi, commemorant la mort i el naixement de Mercè Rodoreda, o enguany hi ha hagut la presentació de la gramàtica essencial de la llengua catalana, obra que té per objectiu fer accessible a un públic ampli la normativa gramatical, o, per exemple, el segon congrés del món de la Masia, el simposi, el 20è simposi de la Fundació La Mataró, la Marató de TV3, i l'acte inaugural, per exemple, de l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics, una activitat de les quals podem veure en el pati actualment a través de l'exposició que hi ha sobre la taula periòdica. Pel que fa a les sessions en memòria i homenatges, s'han celebrat sessions per homenatjar en Josep Gené i Solà, que fou president de la Societat Catalana d'Economia, a la senyora Maria Teresa Ferrer i Mallol, que fou membre de la societat de la secció històrica arqueològica i presidenta de la mateixa secció, el senyor Ramon Parés i Ferràs, que va ser membre de la secció de Ciències Biològiques, a Eva Serra i Puig, que també fou membre de la secció històrico-arqueològica, en Ramon Margalef, que va ser membre de la secció de Ciències Biològiques, en Jordi Joaquim Costa i Costa, membre que fou de la secció filològica. Pel que fa a les exposicions, com aquesta que torno a dir que hi ha actualment en el pati, s'ha dut a terme durant tot aquest curs l'exposició Pompeu Fabra i l'Institut d'Estudis Catalans, l'altra exposició que hi va haver, la Societat Catalana de Lepidopterologia, 40 anys de recerca en lepidopterologia, posa una mica a prova el secretari en aquestes situacions, aquestes frases, perdonin, i després una exposició que es du a terme cada any amb força èxit per part de persones d'escolars i de batxillerat, l'exposició i demostració de maquetes d'invents al llarg de la història organitzada per la Societat Catalana de Física. Una altra activitat tradicional ja durant els darrers anys és el cicle de música al claustre, que se celebra durant l'estiu. Hi van haver tres concerts. El darrer, l'homenatge a Pau Casals, passat per aigua i amb dues fases, perquè justament el fet de passar per aigua no va permetre el desenvolupament de normal del concert, i la segona part d'aquest concert va tenir lloc al mes de setembre d'enguany, encara crec que encara era l'estiu, per tant, el fet que fossin a l'estiu era plenament vigent. Una altra activitat molt consolidada i de la qual l'Institut se n'enorgulleix molt és el lliurament dels Premis Sant Jordi, en aquest cas va ser la 88a edició dels Premis Sant Jordi, que tenen una mostra d'alguns dels 80 guardonats i guardonades, en 42 premis i 18 borses i ajuts a la recerca. Pel que fa a un altre aspecte molt rellevant de l'Institut és pel que fa a les publicacions. L'any 2018 varen publicar-se 135 títols, dels quals 39 revistes, 16 opuscles, 34 monografies, 33 coedicions i altres publicacions, 13. Aquestes publicacions, algunes d'aquestes publicacions, no totes, gaudeixen de convenis amb institucions externes. Es varen signar, l'Institut va signar durant el curs del qual estem informant, 34 convenis de magnitud diversa. Pel que fa a una de les activitats centrals de l'Institut, que és la recerca, la Comissió d'Investigació va aprovar i fer el seguiment al voltant de, bueno, voltant no, de 90 programes i projectes de recerca que cobreixen les temàtiques de totes les seccions de l'Institut. També una selecció únicament enumerativa que ha fet per part meva, els hi puc esmentar títols d'alguns d'aquests projectes en tots els àmbits de coneixement, com Catalunya Carolíngia, el Corpus de Trobadors, el projecte Tabula Imperii Romani, Forma Orbis Romani,
o la Galeria de Científics Catalans, o el projecte Biogenoma dels Països Catalans, o un estudi sobre el meteorit de Terrassa de 1704, o la codificació de la llengua de signes catalana, o l'atlas lingüístic del domini català, o el paisatge de les Pinedes Catalanes, o models del dret i la filosofia política catalanes. Com veuen, en aquest recull, ja dic, torno a dir, plenament personal meu, hi ha projectes molt grans, amb molta llarga durada, i altres molt concrets, molt petits, però això dona un tast de com són alguns d'aquests 90 projectes i programes de recerca que du a terme l'Institut. I finalment, totes aquestes activitats també tenen la seva dimensió internacional. Des de 1923, l'IEC és membre de ple dret de la Unió Acadèmica Internacional. Enguany, la Unió Acadèmica Internacional celebra el seu aniversari, el seu centenari, en el qual l'IEC hi serà present, no només institucionalment, sinó la presentació d'alguns d'aquests projectes, que algun l'he esmentat i alguns altres no els he esmentat dels que he dit abans. I des del 2014, l'IEC és membre de ple dret de la All European Academies, la ALEA, de la qual també hi ha un membre de l'Institut que en representa en el board. Per tant, senyor president, això és tot d'aquesta visió no només panoràmica, sinó molt breu de la memòria de l'Institut. Moltes gràcies. Moltes gràcies, secretari. Demano al doctor Eduard Vallès, que és membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut, que dicti la conferència inaugural Picasso i la cultura catalana, notes artístiques, humanes i literàries. Bona tarda a tothom. Consellera de Cultura, síndic de l'Alguer, president de l'IEC, vicepresidents, president del Conca, director del Museu Nacional, companyes i companys. La vinculació de Picasso amb Catalunya i, per extensió, amb la cultura catalana és de tal solidesa que avui dia ja no necessita ni defenses ni justificacions. L'estada de Picasso a Catalunya, però també la seva relació posterior, transcendeixen el vessant estrictament artístic i es projecten cap a altres terrenys com la literatura, la història moderna o la política. Ja fos per convicció o per atzar, Picasso es va vincular a moments i espais representatius de la política i la cultura de Catalunya, i això situa la figura més enllà del vessant estrictament artístic. Aquest discurs pretén aprofundir en els fonaments d'aquest lligam tan sòlid i al mateix temps planteja un recorregut per uns temps i unes geografies que el determinen i que, per tractar-se de Picasso, en certa manera no deixen de ser història universal. I això és una realitat que cal fer valdre, sobretot en l'àmbit historiogràfic i museogràfic, ja que la figura de Picasso ha servit indirectament com a catalitzadora de la internacionalització de la cultura catalana. Espais com els Quatre Gats o artistes com Casas o Rossinyol, per posar alguns dels exemples, han entrat a formar part de la història de l'art mundial no només per ells mateixos, sinó sobretot per la seva vinculació amb Picasso. Aquest fet ens demostra que Picasso ha tingut un efecte d'altaveu de la nostra cultura, en aquest cas de l'art català, de manera que ha facilitat la projecció de la nostra cultura envers l'exterior. A continuació, els proposo fer el camí oposat, de com Picasso va ser format i influït per la cultura catalana quan encara no era absolutament ningú dintre del món de l'art. A falta de noves informacions, la darrera estada de Picasso a Catalunya va tenir lloc durant el mes de setembre de 1934. El darrer lloc que visità fou el Museu d'Art de Catalunya, actual Museu Nacional. I sabem que aquesta visita es va produir a principis de setembre. El museu s'havia d'inaugurar al cap d'un mes, però, aprofitant una estada de l'artista a Barcelona, se li va oferir visitar els darrers preparatius. El museu havia d'exposar en una de les sales un notable conjunt d'obres de Picasso que tenia la ciutat i que incloïen, entre d'altres, la vintena de peces que s'havien adquirit al col·leccionista Lluís Plandiura. La inauguració estava prevista per al dia 7 d'octubre, tal com indica el cartell, però degut als cèlebres fets del dia anterior, el 6 d'octubre, que tots coneixem, l'acte inaugural va tenir lloc finalment al mes de novembre. Segons el diari La Publicitat,
Durant aquesta visita, Picasso s'aturà davant d'una sèrie de retrats de la cèlebre galeria iconogràfica que realitzà Ramon Casas, farcida de personalitats de la cultura catalana, entre les quals es trobava el mateix Picasso, a qui va retratar cap a l'any 1900 amb el Sacré-Cœur de París en segon terme. Malgrat que Picasso va poder veure una gran quantitat d'obres, la crònica del diari deixa clar que els elogis de l'artista foren, sobretot, per a les pintures murals romàniques. Picasso, un home poc donat a fer valoracions artístiques d'aquest tipus, se'n coneixen molt poques realment, moltes són apòcrifes, feu en aquesta visita una defensa aferrissada de la pintura mural romànica. La seva era una opinió certament qualificada, però sobretot aplicava una mirada moderna, al contrari d'altres que veien el romànic, fins i tot aquí, com a simple arqueologia. Picasso, com molts artistes com ara Francis Picabia, per posar un cas, que també fou inspirat pel romànic, l'incorporen com a base dels moviments d'avantguarda. Aquesta visió moderna que planteja Picasso durant la seva visita, en certa manera legitima, valida, l'acció duta a terme per la nostra casa, l'Institut d'Estudis Catalans, de publicar les pintures murals de les esglésies dels Pirineus. Picasso va poder visitar aquestes pintures perquè abans s'havia activat un procés sistemàtic i sòlid d'estudi i, posteriorment, salvaguarda del patrimoni que tenia els seus fonaments en aquelles publicacions de la nostra entitat. Durant la meva intervenció faré diversos viatges amb el temps, és una mica eclèctica, però espero que no confongui a ningú. Anem uns anys enrere, anem al segle XIX, als inicis de la relació de Picasso amb Catalunya, que cal situar a la ciutat de Barcelona. Quan Picasso arriba l'any 1895, amb només 13 anys, aquesta ciutat és tot un referent de modernitat dintre de l'Estat. En clau metafòrica, es podria afirmar que existeix un cert paral·lelisme entre aquella Barcelona i el jove Picasso. Ambdós estan vivint una fase de desvetllament en termes artístics. Al mateix temps que Picasso, aquella Barcelona modelaria altres personalitats artístiques cridades a tenir un paper rellevant a les avantguardes del segle XX. Allà s'hi formarà també un jove Joaquim Torres García, amic de Picasso, arribat a Mataró des de l'Uruguai l'any 1891 i que s'instal·laria a Barcelona l'any següent. Un artista, com bé sabem, a la casa, magníficament representat a la seu de l'IEC amb la pintura sobre tela de tall alegòric, la filosofia presentada per Pales al Parnàs com a desena musa. Barcelona resultà, en certa manera, ambivalent per a Picasso. Era la llibertat i la modernitat, però alhora també era el constrenyiment de l'acadèmia. Al capdavall, ell hi arribà com a alumne de Belles Arts i va cursar un parell de cursos acadèmics a l'Escola de Llotja, situada al Pla de Palau. Tot just arribat a Barcelona, Picasso immortalitzà diversos elements d'edificis religiosos, com per exemple el claustre romànic de Sant Pau del Camp, possiblement per indicació dels mateixos professors de Llotja. Fins i tot va arribar a fer de copista al primer museu municipal situat al Palau de Belles Arts, un edifici que fou construït amb motiu de l'Exposició Universal de Barcelona de 1888 i actualment desaparegut. Picasso immortalitzà el Palau de Belles Arts en una de les seves pintures blaves durant l'any 1903, quan vivia a l'estudi del carrer de Comerç, el mateix espai on uns anys abans havia exposat la seva primera gran màquina acadèmica, la Primera Comunió. En aquells anys, Picasso va coincidir a les classes de Llotja amb Joan Vallhonrat, que anys més tard seria, precisament, un dels comissionats per copiar les pintures romàniques de les esglésies dels Pirineus. Van coincidir a Llotja almenys durant un curs i la relació hauria continuar perquè cap a l'any 1900 Picasso li realitzaria aquest retrat que hauria pogut formar part de la primera exposició de Picasso als Quatre Gats. L'any 1907, aquestes còpies de Vallhonrat ja serien publicades al primer dels fascicles de les pintures murals catalanes de Josep Pijoan, una de les primeres publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans, en què reivindicava justament el valor del patrimoni romànic. Pijoan, a més d'arquitecte i historiador, fou també el primer secretari de la nostra entitat. Perdó aquestes interrupcions, però sóc jo que estic controlant el PowerPoint, per tant, suposo que trenca una mica el ritme, però confio que em vagin seguint sense problema. El primer gran amic de Picasso a Barcelona fou el pintor Manuel Pallarès, a qui va conèixer el primer dia de Llotja,
de classe Ayotja, perdó. Quan pocs anys més tard, el 1898, Picasso va emmalaltir a Madrid, Pallarès el va invitar al seu poble, Horta de Sant Joan, perquè es refés d'una malaltia. Només havia de ser una estada d'uns dies o setmanes, però finalment s'hi va estar uns 8 mesos i, a més, va prescindir del curs escolar Ayotja. Alguns indrets del poble obsediren Picasso, per exemple, la muntanya de Santa Bàrbara, que immortalitzaria a l'oli processó al convent. Una obra segurament inspirada en la processó del dia 2 d'agost, festivitat de la Mare dels Àngels, on a Horta se celebra aquesta processó. Picasso abandona Horta pocs dies després de la festa de Sant Antoni, el gener del 1899, on va viure intensament l'exuberant evocació de la carn i el dimoni que recordà durant tota la seva vida. Fou sobretot després de l'estada a Horta que Picasso s'immergí de ple en l'ecosistema artístic de Barcelona. A partir d'aleshores multiplicaria les seves relacions, no només amb artistes, sinó també amb escriptors. Precisament és un pintor i poeta un personatge clau de la joventut de Picasso, Carles Casagemas, que tingué un dramàtic final a París on se suïcidà per amor l'any 1901. Picasso i Casagemas varen viure plegats fites claus en la vida d'un artista. Van compartir els mateixos tallers, van preparar plegats la primera exposició als Quatre Gats i fins i tot van fer junts el viatge iniciàtic a París. Poc després de l'exposició sobre Casagemas que vaig comissariar al Museu Nacional l'any 2014, em va escriure un correu electrònic l'artista Pere Jaume, tot indicant-me que l'escriptor Blai Bonet s'havia inspirat en la figura de Casagemas en alguns dels seus textos literaris. Gràcies a l'advertiment de Pere Jaume, vaig saber que l'interès de Blai Bonet per Casagemas li venia del contacte que havia tingut amb el pintor Francisco Bernareggi, un artista argentí que s'instal·la a Mallorca i que reeixí sobretot com a paisatgista. Durant la seva joventut, Bernareggi tractà Picasso a Barcelona, Madrid i París i, per tant, fou testimoni de primera mà d'aquells anys. Les seves històries, especialment la de Casagemas, haurien desvetllat la imaginació d'un jove Blai Bonet, segons el testimoni que deixà escrit l'escriptor a les seves memòries. És precisament la literatura un dels terrenys en què Picasso es relaciona per primer cop amb la cultura catalana. Normalment, la relació de Picasso amb el món literari se situa a París i va lligada a noms com Max Jacob o Apollinaire, però en realitat abans ja s'havia relacionat amb escriptors a Barcelona, entre ells el també pintor Santiago Rusiñol. Picasso també ha tractat personalitats com Frederic Pujolà i Vallès, crític d'art, novel·lista i reconegut difusor de la llengua esperanto, o Miquel Utrillo, enginyer, crític d'art i activista cultural, que li va fer a Picasso la seva primera gran crítica de tota la seva carrera a les pàgines de la revista Pèl i Ploma l'any 1901. De tots aquests en feu diversos retrats, però foren molts més els escriptors que Picasso tractà, dels quals també ens han arribat retrats, com per exemple retrats de Josep Maria Folch i Torres, de Pompeu Gené, de Ramon Reventós o de Juli Vallmitjana, si bé aquest últim li va realitzar quan encara es dedicava a la pintura. També tractà altres noms menys coneguts, com ara Ramon Surinyac i Senties, Joan Oliva Bridgman, Anton Busquets i Ponsets o Rafael Nogueras Oller, que aquí podem veure a l'interior dels Quatre Gats. En alguns casos, no només els retratà, sinó que fins i tot realitzà il·lustracions per als seus textos, insisteixo, sempre en català, que veurien la llum en publicacions com L'Esquella de la Torratxa, Pèl i Ploma, Joventut, Catalunya Artística o Auba, entre altres. En definitiva, és una evidència empírica que la primera immersió de Picasso en el terreny literari fou en la literatura catalana, i no com un fet testimonial, sinó de gran abast, tal com ho evidencia la gran quantitat d'escriptors que tractà i de publicacions amb què col·laborà. Entre els passatges més rellevants de la relació de Picasso amb Catalunya, destaca la seva presència a l'enterrament de Jacint Verdaguer, tot i que no va tenir ni cap relació personal, la diferència d'espai i d'estatus que ocupaven cadascun d'ells ho feia absolutament impossible. Picasso va anar a vetllar el cadàver de Verdaguer a Vila Joana. L'enterrament del poeta fou, com sabem, un dels grans esdeveniments que han tingut lloc a Barcelona i Picasso el va veure en primera persona i des de primera hora, atès que amb un grup d'amics dels Quatre Gats va sortir de nit des de la taverna del carrer de Montsió fins a Vila Joana. Un document prova de manera fefaent el respecte que professà Picasso Verdaguer, concretament el llibre de condolences que s'habilita aquest efecte, on apareix en una de les pàgines la inequívoca signatura de Picasso.
Tot i que no era un melòman, Picasso també relacionà amb músics. Dos dels músics que conegué i retratà foren precisament alguns dels que més participaren posant música a obres literàries i, pel que sabem, assidus dels Quatre Gats. Un d'ells és Joan Gay, del qual coneixem almenys un parell de retrats fets per Picasso, i l'altre, Enric Morera, del qual se'n coneixen molts més, sobretot esbossos, i en destaca aquest retrat de perfil que el músic adquirí directament a Picasso per una pesseta l'any 1900. Els Quatre Gats en van tenir prou amb 7 anys d'existència per esdevenir un espai mític. Fou el local on s'arreceraven les noves generacions d'artistes que en alguns casos, per estatus, encara no podien exposar a la sala per excel·lència de Barcelona, la Sala Parés. I els Quatre Gats fou on Picasso celebrà la primera gran exposició personal de la seva carrera artística, amb més d'un centenar d'obres, bàsicament dibuixos i amics de coneguts seus. Però la mostra fou un fracàs absolut, apenes tingué visites i no gaire distingides, perquè allò seriós en termes artístics que passava a Barcelona passava a la Sala Parés. Tot i això, aquesta exposició va tenir la virtualitat de donar a conèixer Picasso dintre del món artístic i a partir d'aleshores fou tingut en compte per tòtems com Casas o Rossinyol. El testimoni més evident són els 22 retrats que Picasso feu de Rossinyol entre els anys 1899 i 1903. Tant Rossinyol com Casas foren dos referents per a Picasso, com ho foren també per a tants artistes d'aquell temps, i el respecte cap a les seves figures es fa molt evident en els retrats que es realitzà durant els primers anys. Picasso els pinta com es veu, com a figures majestàtiques, imponents, com els sacerdots del món artístic. Quan canviï la seva percepció sobre el món artístic català, també canviaran els retrats de les seves patums, a més d'una manera molt explícita, com es pot veure en aquest retrat que li feu a Rossinyol 3 anys més tard. Li va presentar una requisitòria amb un crític a la part del darrere, com tants artistes de l'època, els artistes joves, presentaven requisitòries a les patums que en certa manera consideraven que s'havien anat adotzenant amb el pas del temps. Per tant, en aquest sentit, l'actitud de Picasso no és diferent a la de tants altres artistes joves de l'època. L'Oli i la Catedral dels Pobres, de Joaquim Mir, és més que una obra. Es podria dir que és una sort de manifest generacional. Conté la paradoxa que suposa situar en primer terme pobres i tolits i en segon terme el temple expiatori de la Sagrada Família en construcció. Per tant, els desheretats confrontats a la fastuositat d'una gran construcció religiosa. I equival a un manifest en la mesura que Mir pertany a una generació d'artistes a la qual, encara que fos més jove, també pertany Picasso, la d'aquells que prenen el relleu dels Casas i Rossinyol. Aquesta generació presentava una actitud renovada respecte a tot el que havia estat l'art català anterior. En el seu vessant miserabilista, l'artista més rellevant fou Isidre Nonell, sens dubte l'artista català més admirat per Picasso durant la seva joventut. De l'època blava, l'oli sobre tela La dona morta, actualment al Museu Picasso de Barcelona, és possiblement l'obra de Picasso que fou realitzada o com a mínim inspirada més a prop de la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Picasso es va fixar en el cadàver encara recent d'una noia morta i d'allà en va sortir el retrat d'un rostre de mort serè construït amb una sinfonia de blaus, potser els més freds de tot el període blau. Un dels grans amics de joventut de Picasso era el doctor Jacint Raventós, el qual, en una ocasió en què Picasso l'anà a buscar a l'Hospital de la Santa Creu, li va ensenyar el departament anatòmic, l'espai on es guardaven els cadàvers de l'hospital. Aquest lloc rebia el nom popular de Corralet i els testimonis afirmen que tenia un aspecte realment fantasmagòric. Avui dia ha desaparegut, però estava situat aproximadament a l'espai que ocupa el carreró que actualment connecta la plaça del doctor Fleming amb l'accés a l'Institut d'Estudis Catalans. El Corralet fou referit per Joan Sales a la novel·la Incerta Glòria, en un dels seus passatges. Escriu Sales: quan érem petits, travessàvem 4 vegades cada dia el pati de l'Hospital de la Santa Creu per anar i tornar del nostre carrer al del Carme. Jo m'havia de rapar la reixa i posar-me de puntetes per veure els morts. N'hi solia haver 3 o 4 cada dia, de vegades més. Com que estaven dipositats de cara a la reixa, el que se'n veia millor eren els peus descalços, uns peus grocs i bruts. Quina tristesa la d'aquells peus. Vet aquí la fi que ens espera, deia invariablement en Llibert, si no ens espavilem.
L'obra major de l'època blava estarà monopolitzada per imatges de pobres, maternitat, sexe, en definitiva, els marges de la societat. Malgrat la minsa presència del paisatge, fou a Barcelona on Picasso pintà alguns dels seus millors paisatges blaus. Es tracta de composicions protagonitzades per terrats o vistes de la silueta urbana realitzades des dels seus tallers, d'una gran càrrega melancòlica, normalment nocturns o clars de lluna. Probablement una de les més reeixides sigui l'oli nocturn barceloní, una vista zenital del carrer de la Riera de Sant Joan des del taller de l'artista. Es tracta d'un espai de la Barcelona vella, avui dia desaparegut a causa de la reforma duta a terme per esventrar la ciutat i construir l'actual Via Laietana. Juli Vallmitjana, a la seva novel·la de la ciutat vella, parla exactament de la casa pintada per Picasso en aquest oli que ocupa la cruïlla d'aquest carrer. Poc més de 2 anys després d'abandonar definitivament Barcelona, Picasso decideix tornar per passar-hi una temporada. Fou durant l'any 1906 quan feu una estada a Gósol amb la seva companya francesa Fernand. Picasso arriba a Barcelona el maig del 1906, on passà gairebé una setmana abans de dirigir-se a Gósol. No se sap amb certesa quin dia arribaren. Alguns experts parlen del 20 de maig, altres del 21, basant-se en la correspondència de l'artista. La majoria parlen del 21, però hi ha una dada que deixa poc marge al dubte. Fernand escriu a les seves memòries que arribaren a Barcelona enmig d'una sorollosa i turbulenta manifestació catalana. Vaig sentir que m'envaia la desesperació i li vaig suplicar a Pablo, entre plors, que tornéssim a París. Aquesta sorollosa i turbulenta manifestació es va produir, com tots sabem, el dia 20, la cèlebre manifestació de solidaritat catalana. Poc abans havia sortit a la llum el poemari Enllà de Joan Maragall, que arribà a mans de Picasso i en quedà meravellat fins al punt que copià una de les vistes al mar de tall mediterrani en un carnet de mà. En un altre full del carnet traduí el poema al francès perquè el pogués llegir la seva companya Fernand. Aquesta és la cinquena de les vistes al mar que copià i traduí Picasso. L'obra gosolana de Picasso presentarà una certa continuïtat amb la producció parisenca realitzada durant els primers mesos de l'any 1906, molt propera a Gauguin i a l'escultura ibèrica. Entre les peces que sobresurten destaca l'Harem, una composició que anticipa l'obra iniciàtica del cubisme, Les Xenonetes del carrer d'Avinyó, que partia de l'evocació llunyana reconeguda pel mateix Picasso, pel seu editor Christian Zerbós o pel marxant Daniel Kahnweiler, de les visites als prostíbuls barcelonins com els del carrer d'Avinyó de Barcelona. Després d'aquesta estada a Gósol, encara se succeirien diverses estades a terres catalanes entre els anys 1909 i 1913, gairebé totes temporades d'estiu. La primera estada cubista tingué lloc a Horta l'any 1909, on tornà per segon cop, ara acompanyat de Fernand. L'obra d'Horta es caracteritzarà per l'eclosió del que es coneix com a cubisme geomètric, que consistia a reduir les formes naturals a estructures geomètriques. Però l'obra d'Horta esdevindrà icònica, sobretot, a partir d'un parell d'olis, la bassa del MoMA de Nova York i la fàbrica de l'Ermitage de Sant Petersburg. En aquestes obres, Picasso treballa la descomposició dels volums en facetes i la perspectiva espacial clàssica dona lloc a la creació de punts de vista simultanis. La segona estada a terres catalanes tingué lloc l'estiu de l'any següent a Cadaqués, on foren invitats pel seu amic Ramon Pichot. Entre les peces més emblemàtiques de temàtica marítima sobresurt el port de Cadaqués o la barca grega de Cadaqués. Tots els experts coincideixen que a Cadaqués Picasso marca un punt d'inflexió pel que respecta a l'apropament a l'abstracció. És el que s'ha conegut com una nova fase del cubisme, el cubisme hermètic. Les tres estades consecutives a Ceret, els anys 1911, 1912 i 1913, neixen de l'amistat de Picasso amb l'escultor Manolo Huguet. Entre les peces més importants de la primera estada cal destacar l'acordionista del Guggenheim de Nova York, una prova que l'obra ceretana es veia molt influïda per l'aparició de diversos instruments musicals, sens dubte condicionat per la presència del músic i amic de Picasso, Deodat de Sèvrac. La darrera d'aquestes estades a Ceret fou l'any 1913 i en destaca la proliferació de papier colé amb retalls de diaris o ules de taula. Una de les creacions més modernes d'aquesta estada és el collage Cases de Ceret del Museu Picasso de París i, casualitats del destí, és exactament l'espai que actualment ocupa
l'edifici del Museu d'Art Modern de Ceret. Malgrat que Picasso encara faria diversos viatges a Catalunya durant la seva vida, la darrera llarga estada més llarga tingué lloc durant diversos mesos de l'any 1917. Picasso havia iniciat la seva col·laboració amb els ballets russos de Serge de Diaghilev, per a qui s'encarregaria de dissenyar el vestuari i els telons d'alguns dels ballets més cèlebres, com per exemple Parat. Precisament, Picasso era a Barcelona durant l'estrena d'aquest ballet al Gran Teatre del Liceu i aquesta estada la fou acompanyat de la seva parella, Olga Koklova, una de les joves ballarines de la companyia que l'artista presentà a la seva família barcelonina. Les obres que pintaria aquests dies serien les darreres peces importants que pintaria a Barcelona, entre les que destaca l'Arlequí, el retrat del ballarí Leonide Massine. Precisament enguany es compleixen 100 anys de la donació de l'Arlequí a Barcelona per part de l'artista, la primera obra de Picasso que entra als museus municipals i que avui dia forma part del fons del Museu Picasso de Barcelona. Fou el primer de molts gestos que tingué envers la ciutat a la qual considerava que tant devia. Tot plegat es va culminar anys més tard amb la creació, l'any 1963, del Museu Picasso, que tingué l'origen en la donació del seu secretari i amic Jaume Sabartés, però que es veia completat per l'artista amb dues grans donacions posteriors. L'any 1968, amb la donació de la sèrie completa de Les Menines, inspirades en l'obra de Velázquez, i l'any 1970, amb l'extraordinària donació del seu fons personal que tenia a casa de la seva família al Passeig de Gràcia. A causa de la Guerra Civil i el règim dictatorial de Franco, es va estroncar la possibilitat que Picasso tornés a Catalunya. Durant la guerra, optà pel bàndol republicà i el seu ajut econòmic al govern legítim fou explícit des d'un primer moment. La seva contribució fou ingent, no només de paraula, sinó també econòmicament, amb generoses donacions. En un altre terreny, hem de dir que Picasso també parlava el català. Si bé ho feia molt maldestrament, tot barrejant-lo amb el castellà i el francès. Malgrat que en ocasions s'ha negat que el parlés o fins i tot que l'escrigués, hi ha molts testimonis d'aquests dos fets. I n'és exemple el contingut d'una de les cartes que envià a l'escultor Enric Casanovas des de Gósol, plena de faltes, però en català i acabant amb l'expressió «Una abraçada del teu amic Pau, avui és dilluns». No li perdonem les faltes perquè tractant-se de Picasso i escrivint en català quan feia molt pocs anys que venia a Catalunya realment té molt mèrit. És un exemple que aniria bé seguir. Continuant amb una segona anècdota referent a la vinculació de Picasso amb la llengua catalana, explicaré una que em va explicar el mateix Josep Palau i Fabre i va deixar escrita. Palau i Fabre visqué en primera persona un episodi que es podria qualificar d'agredolç quan va portar a Picasso el seu llibre sobre autorretrats de l'artista Picasso per Picasso. Era ni més ni menys que la primera publicació monogràfica a nivell internacional escrita sobre aquest gènere a l'obra picassiana, i a més en català. L'aleshores secretari de Picasso, el senyor Mariano Miguel, quan veia el llibre li va etzibar a Palau i Fabre: «Usted que escribe tanto sobre Picasso, debería escribir un libro sobre él en castellano, como forma de homenaje». Palau i Fabre no el va rebatre allà mateix per estalviar-se problemes amb algú tan proper a Picasso, però ho deixà per escrit al seu dietari estimat Picasso. A continuació, Palau relata quina va ser la reacció de Picasso que res tingué a veure amb el seu secretari. Escriu Palau: «Després d'especificar-li a Picasso que aquella edició era catalana, em digué: me parece muy bien que se haga primero en catalán, muy bien. Después se puede hacer en todas las lenguas que se quiera». Amb aquesta frase, Picasso em donava a entendre, sense fer mullader, que el seu secretari li havia parlat de la fe des del seu punt de vista i que ell no havia cedit. M'ho va confirmar amb aquella manera a la vegada subtil i discreta que tenia Picasso d'al·ludir als problemes, quan una vegada que el senyor Miguel passà per allà el cridà dient-li en català: «Noi!». Malgrat no tornar al Principat, la vinculació de Picasso amb la geografia catalana es mantindria durant tota la seva vida i un episodi rellevant foren les estades que Picasso fou a Perpinyà entre els anys 1953 i 1955.
L'any 2014, l'Ajuntament de Perpinyà m'encarregà el comissariat d'una exposició sobre aquelles estades. Entre les peces participants vaig triar una imatge molt reproduïda, la cèlebre fotografia on Picasso apareix cofat amb una barretina. Però és menys conegut que en realitat no era una fotografia, sinó una vintena que es feren en una sola sessió fotogràfica. Però el retratat no fou només Picasso, sinó també els seus fills Paloma i Clot, que el visitaran a Perpinyà i a qui l'artista feu vestir de catalans, Paloma de Pubilla, al pati de la Casa dels Lagerme, actual Museu Jacint Rigau de Perpinyà, que era on s'allotjaven els Picasso i la seva família durant aquells dies. Un any abans de la inauguració del Museu Picasso de Barcelona, el 1962, el Ministeri d'Informació i Turisme del govern espanyol va engegar una campanya de projecció internacional. Va editar diversos elements publicitaris, entre ells un cartell protagonitzat per un rostre de Crist romànic partit per la meitat amb la llegenda «Have you ever seen Spain?». L'encarregat del disseny fou el fotògraf Francesc Català Roca. L'arquitecte Xavier Busquets, que estava en contacte amb Picasso amb motiu del projecte dels esgrafiats del Col·legi d'Arquitectes, li va regalar un exemplar del cartell, sabedor de l'interès de l'artista per tot allò que fes referència a l'art romànic. Amb el cartell a les mans, Picasso va demanar a Busquets quin pantocràtor era aquell. L'arquitecte, sorprès perquè li semblava obvi, li digué que era el de Taüll, però Picasso li replica: «No, no pot ser el de Taüll. Que sí, que m'ho ha dit el català Roca», insistir Busquets. Segons el relat de Busquets, a continuació, Picasso s'aixecà i cercà un llibre on hi havia una reproducció del pantocràtor i, en comparar les imatges, Picasso digué: «Ara ho entenc, han invertit la imatge convertint l'ull dretà en l'esquerrà». Efectivament, s'havia invertit l'ull, tal com confirmen les memòries de Català Roca, en què el fotògraf fa referència al procés d'elaboració d'aquest cartell. Escriu Català Roca: «Quan jo m'havia estat estudiant la diapositiva a la visionadora, per tal de trobar un enquadrament adequat, em vaig adonar que m'agradava molt més la imatge que em resultava mirant la diapositiva a l'inrevés». Efectivament, podem veure com l'ull del cartell no es correspon amb l'original dret, sinó amb l'original esquerre, precisament perquè les dues línies que surten a l'ull dret surten cap al costat i, en canvi, les de l'esquerra surten molt més rectes. Per tant, Picasso la va encertar, se'n va adonar que en realitat havia invertit l'ull. Realment és molt difícil, cal tenir l'ull molt entrenat per adonar-se que l'ull del Crist havia estat invertit. Aquesta anècdota ens trasllada a una categoria que ens parla no només del llegendari ull analític de Picasso, sinó també del seu gran coneixement de la història de l'art, en aquest cas lligada a l'art romànic. Això no era una anècdota, Picasso tenia una biblioteca important amb molts llibres d'art català en general, però també d'art romànic. Per anar acabant, aquell mateix 1962, Picasso va realitzar una ceràmica, en realitat una teula reutilitzada policromada per l'artista, que sens dubte és una paràfrasi del pantocràtor de Taüll. La mateixa cal·ligrafia i frontalitat geometritzant, els ulls ametllats amb pupil·les molt dilatades, les galtes vermelles arrodonides, els pèls gruixuts en paral·lel i lleugerament rinxolats a la barbeta. El pantocràtor de Taüll és actualment al Museu Nacional i és una de les pintures murals que, sens dubte, va poder veure Picasso l'any 1934 durant aquella darrera visita a Barcelona. Més enllà dels anys que físicament va viure a Catalunya, és del tot evident que el seu art, la seva geografia, la seva gent, la seva literatura i la seva gent van continuar presents a la seva vida i a la seva obra. Van ser-hi tan presents que l'any 1970 va fer al Museu Picasso l'extraordinària donació de més d'un miler d'obres. I ho va fer a una ciutat on feia dècades que no hi vivia, en un país que era una autocràcia i que, en termes museístics, no podia atorgar cap prestigi a la seva obra. Tot plegat es fa difícil d'explicar sense tenir en compte aquells anys d'adolescència i joventut en què un jove i desconegut Picasso va tenir la sort d'arribar a Barcelona enmig d'un dels períodes més lluminosos i creatius en termes artístics de la seva història. I no és exagerat afirmar que Picasso és, en certa manera, una de les creacions més extraordinàries que va llegar al món aquí a Barcelona del canvi de segle. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor Vallès. M'hauran de permetre que, una vegada més, en un acte inaugural de curs, i aquest serà el tercer, faci un esment a la situació política actual. Després de 2 anys d'empresonament suposadament preventiu de membres del Govern de Catalunya, de la presidenta del Parlament i dels presidents de 2 organitzacions cíviques del país, el Tribunal Suprem, que els ha jutjat, acaba de fer pública una sentència que és, a criteri de l'Institut, qualsevol cosa menys justa, com tampoc no ho fou el judici. Així ho hem fet arribar a l'opinió pública la setmana passada en una declaració que ha llegit el secretari general. L'Institut és una institució acadèmica dedicada a la recerca i l'estudi i podria semblar que en democràcia tot el que està relacionat amb el joc polític queda lluny de les nostres activitats fonamentals. Però a més del vessant acadèmic, l'Institut té també un vessant de país que es remunta al moment mateix de la seva fundació per Enric Prat de la Riba el 1907, vessant que conviu perfectament amb el científic i d'estudi i al qual no volem renunciar. És per això que personalment m'indigna el contingut de la sentència, com entenc que indigna els membres i treballadors de l'Institut i els socis de les seves societats filials, no només per allò que suposa per les persones condemnades, sinó perquè demostra una vegada més que no es volen entendre ni des de la judicatura ni des del govern de l'Estat espanyol les reclamacions justes de Catalunya. Per si la situació de violència que aquests dies s'està vivint a Catalunya i especialment a Barcelona com a resposta popular a la sentència no fos prou motiu de preocupació, fa pocs dies ens va deixar, com els deien començar, el president Salvador Giné. Lamentem la seva mort i la d'altres membres de l'Institut que s'han produït enguany. I com que som homes i dones de ciència i no creiem en malastruganses, ni la situació política actual ni el dol per la pèrdua de membres tan estimats ens faran defallir en les nostres activitats de recerca i difusió de la ciència, que és el que sempre ha fet l'Institut i en circumstàncies molt més desfavorables. En qualsevol cas, i després d'aquest excurs, els recordaré que enguany es celebra el centenari de la Unió Acadèmica Internacional i l'Institut que en forma part, això ho ha esmentat el secretari general, hi presentarà alguns dels projectes de recerca que dirigeix, promoguts per aquesta Federació d'Acadèmies com a prova de la bona tasca investigadora dels nostres membres. Formem part també d'una altra Federació d'Acadèmies, l'ALEA, i tenim representants al Consell Directiu i en grups de treball. Afegiré aquí que he fet arribar a aquestes 2 federacions d'acadèmies la versió anglesa del manifest que s'ha llegit prèviament, que denuncia els abusos jurídics del procés. Alguns presidents de societats filials de l'Institut han presidit i presideixen actualment societats europees de les seves especialitats. L'Institut acull en aquesta casa de convalescència el nucli mediterrani de l'Acadèmia Europea, que aquesta mateixa setmana hi celebra la seva reunió anual. Aquests són només alguns dels exemples que mostren l'activitat internacional de l'Institut, als que cal afegir la celebració de congressos internacionals aquest passat curs o previstos per l'actual, sobre vitrall, sobre ciutats mediterrànies, sobre mobilitat al llarg de la història, sobre economia, 2 congressos previstos per l'any que ve. Els membres de l'Institut duen a terme diferents projectes de recerca, d'abast divers. Em complau fer-ne esment només d'alguns que considero importants. Enguany hem publicat la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana, que és la tercera de les gramàtiques normatives que ha produït la secció filològica de l'Institut. Ens acaba de ser concedit aquests dies un finançament dins dels programes POCTEFA, els programes Interreg Espanya-França-Andorra, per digitalitzar el projecte Catalunya-Carolíngia. És a punt de concloure el projecte Natura, ús o abús, llibre blanc de la gestió de la natura als Països Catalans 40 anys després de la publicació. I és a punt d'iniciar-se el projecte Biogenoma dels Països Catalans. El detall d'aquests i altres projectes de recerca, ja acabats o en execució, es pot consultar en el web de l'Institut, que acull també molta informació de la nostra activitat. Totes aquestes activitats de recerca, les publicacions de l'Institut, l'organització de jornades, congressos i actes diversos, ho podem fer gràcies al finançament de la Generalitat de Catalunya, en especial dels Departaments d'Empresa i Coneixement i de Cultura, de la Diputació de Barcelona i del Ministeri de Cultura, a més dels ingressos propis. Malgrat la situació econòmica desfavorable, maldarem per mantenir i àdu que augmentar el pressupost per l'any 2020.
Acabo aquest Parlament insistint en que, malgrat el cafarnaüm social i polític en què ens trobem immersos, l'Institut d'Estudis Catalans seguirà treballant per donar compliment a allò que demanava Enric Prat de la Riba, que ens presideix també en aquesta sala, en el document fundacional de l'IEC, el 1907, cito textualment: produir ciència i facilitar la investigació que dugui a saber directament tot el que tenim de propi, constituir-nos com un centre d'investigació metòdica que supleixi les deficiències produïdes més per falta de mitjans i d'organització que no pas de persones competents, i assessorar el govern com a nucli científic en tot el que pugui convenir a les urgents demandes d'aquesta terra. Fi de la cita. Els membres de l'Institut, els socis de les societats filials i els treballadors de la casa estem compromesos per fer realitat aquest desideràtum del nostre fundador. Moltes gràcies. Em plau donar la paraula a l'il·lustríssim senyor Mario Conocci, que és el síndic de l'Alguer. Endavant. Gràcies. Molt honorable senyora Maria Àngela Villalonga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, senyor Jean-Domènec Ros, presidente dell'Institut degli Studi Catalans, signora Marta Prevosti, vicepresidente dell'Institut, signor Jaume Puig, vicepresidente dell'Institut, e signor Joseph Enrique Liebeau, segretario generale dell'Institut, autoritats, signoras e signors, membra dell'Institut degli Studi Catalans. Buona tarda. Prima di cominciare il mio discorso, vorrei leggere la lettera che ho inviato il 15 ottobre del 2009 al signor Gustavo Navarro, che è il rappresentante all'Alghe della Generalitat de Catalunya. Caro Gustavo, ti esprimesce tutta la solidarietà della città dell'Alghe e tutto il supporto per il popolo català per il durissimo colpo infliggito a mala sentenza del 13 ottobre della Suprema Corte Spagnola. La libertà d'espressione pacifica e democratica di un popolo non potesse posare in discussione, né si può punire a malapreso la decisione di un popolo di partecipare, di s'esprimi, di essere protagonista del proprio futuro. È impensabile che la petizione di libertà, di autodeterminazione, venga affrontata per via giudiziaria, un avvenimento che rappresenta l'aspirazione di libertà, di democrazia, di rappresentanza di tutto un popolo, di essere affrontata dalla politica e non dai tribunali. Al contrario, lo cammino che è stato seguito porta ad aggravare i conflitti e non a risolvere. La comunità algarese che rappresenta, ma sono convinciti di rappresentare un sentimento comune a Tanz e al vostro custat, a mala convinzione che la preso non sia la soluzione. Siamo al custat dei amici catalans e annunciamo fin de ara che la posizione della città dell'Alghe a favore della mobilizzazione democratica e pacifica della Catalogna adoptarà, seguirà la mesa ampia possibile. Per me è un gran onore rappresentare la città dell'Alghe a aquest lloc, CEO dell'Institut degli Studi Catalans, tan ric de història, e agraeixo al presidente Jean-Domènec Ros l'invitazione e l'opportunità di essere presente a voi alla inaugurazione del curso accademico 2009-2020. Un popolo català d'Italia, l'Alghe. Així Eduard Toda intitolava il suo libro pubblicato al 1888, che, con scritto l'autore, va a resumir e a condensare le impressioni rabudas durante la prima estate in Sardegna e a raccogliere studi che més tard deura ampliare. Toda, arrivata in Sardegna, a Cagliar, come diplomatico spagnolo, è de fatto lo descubridor dell'Alghe, da quella patita città della quale in Catalogna si era paldura la memoria. In questo libro, che è stata traduita in italiano da Rafael Caria, prima algarese membro corrispondente della sezione filologica dell'IEC, Toda descrive minuziosamente l'Alghe de final del 800, dove viveva una comunità che ancora parlava catalano, tutti i che hanno le sue peculiarità. Eduard Toda racconta la buona accoglienza e l'amabilità della gente dell'Alghe in i suoi confronti, lo paesaggio e la peculiarità della lingua, la matescia lingua del. E ha un aneddoto emblematico: la proprietaria dell'ostal onti alloggiava le aveva domandato se era algarese e se per caso fosse un desfilze del capitano d'artiglieria che se ne era nato dell'Alghe una dozzina d'anni prima,
toda respondiente que era catalá, vanguta de Barcelona, y la señora, maravillada, gli demandaba, también a Barcelona parlan algarés. Da quel tense, alla nostra suitat son cambiadas tantas cosas. L'Alghè es una moderna suitat sarda, italiana, europea, però també a malamirara dirigira verso la banda de Ponente, del poeta Ramon Cravellier, verso la Catalunya. Mu sentim profondamente e orgogliosamente parte della comunità internazionale de lingua e cultura catalana, e també si numericamente siamo una petita realtà, siamo convinciti di poter apportare un gran contributo a questa comunità rappresentante la Sardegna e l'Italia. La situazione del catalano dell'Alghè a voi è critica, soprattutto a causa della interruzione della trasmissione intergenerazionale da Gura a tanti fattori che durante l'utenza ha contribuito alla sostituzione linguistica dell'algarès a malitalià. A voi la quasi totalità del giovane non parla algarès, a differenza di un buon numero di adulti che ancora la utilizza regolarmente. A che sfette è evidenziata de quella dell'inchiesta d'uso linguistica, EULA, realizzata all'Alghè al 2015 da un'equipe tecnica coordinata della Direzione Generale di Politica Linguistica della Generalitat de Catalunya e dirigita per la parte di ricerca allo camp di Francesc Ballone, membro corrispondente della sessione filologica dell'IEC. L'inchiesta evidenzia che l'algarese è parlato regolarmente del 31% della popolazione, a ma mese di 8 anni d'età. A questa percentuale aumenta fino al 72% si sa considerano le persone che antenano l'algarese anche se non parlano. Si riduce al 26% quando si prende l'esame la capacità degli IGIR e cala drasticamente al 3% perché fa la capacità di scrivere. Un dato sorprendente e confortante per il futuro della nostra lingua è che al 92% si è dichiarato a favore dell'insegnamento dell'algarese alla scuola e il 77% è interessato all'apprendere e all'utilizzare. Vuol raccontare che a questi importanti studi sia stato possibile grazie a un convegno di collaborazione tra il Dipartimento di Cultura della Generalitat di Catalunya e il Municipio dell'Alghè, signato al mese di novembre del 2012. Se a voi l'algarese è ancora una lingua viva e se la maggioria degli algaresi riconosce il fatto che sia una varietà della lingua catalana, lo dobbiamo lasciare continuare e costante di diverse associazioni culturali della suitat, che di fatto tengono il merito di aver promuovito l'uso sociale dell'algarese e mantenuto le relazioni con le altre comunità di lingua catalana. A queste associazioni portano avanti un gran numero di attività, concorsi di lingua, rappresentazione d'opera di teatro in algarese e valorizzazione della musica popolare. Organizzano premi di poesia e concorsi di audiovisual. Si occupano della gestione della biblioteca catalana, unico esempio in Italia. Andemes sono attive all'omone editoriale a una pubblicazione di lingua in lingua che va del calendaris al recurso di poesia e di contas, al saggio di storia e d'altri argomenti, per arrivare alla traduzione d'obras letterarias conegudas universalmente, come per esempio gli libri mest traduiti al mondo espresso della Bibbia e del Corano, Lo Petit Prince di Antoni de Saint-Exupéry, traduiti da Carla Valentino, che fa sì che l'algarese tenga pari dignità ma le altre lingue e che sono un strumento utile per la normalizzazione della lingua scritta. Va anche evidenziato il ruolo delle associazioni alla promozione e supporto del progetto in algarese allo differenti livelli di scuola pubblica e anche privata. Grazie a questa azione, alcune insegnanze a voi portano avanti autonomamente attività tra l'algarese e gli alunni. De parte sua, l'amministrazione municipale ha attivato l'ufficio linguistico, che ha il deura di supportare la struttura amministrativa municipale perché fa l'uso dell'algarese e los actas publics e la relazione con gli usuari. In questa direzione sono state traduite in catalano dell'Alghè le statute e tutti gli regolamenti del municipio e sono state realizzate corsi di lingua per dipendenze municipali. Al 2018 il Consiglio Municipale ha approvato la costituzione della consulta civica della politica linguistica del catalano dell'Alghè, un organismo che l'amministrazione ha una finalità consultiva formata dai rappresentanti di 12 associazioni che hanno le proprie statute tenan come finalità associativa la promozione dell'uso dell'algarese.
Su convincite che il català dell'Alguer se salvarà solamente se lo zalgaresu se lo vulgaran, però sono convinciti anche che la collaborazione a malas istituzioni e associazioni d'altra terra di parla catalana sarà fondamentale per conseguire questo obiettivo. In questa ottica è da stare di grande importanza l'apertura all'Alguer dell'Ufficio della rappresentanza del Generalitat di Catalunya il 30 di maggio del 2009, da spese della tancara dell'Ufficio a causa dell'azione dell'Estato spagnolo in applicazione dell'articolo 155, l'amministrazione municipale, convinta dell'importanza e della sua presenza all'Alguer, ha presentato una petizione al governo spagnolo e al governo italiano per demandare la riobertura. Da spese di poco mesi di un anno, la Generalitat ha riaperto la sua sede all'Alguer e ha donato l'incarico di responsabile dell'ufficio dell'Alguer al signor Gustavo Navarro. Contenta una questa presenza per rafforzare il rapporto con la Catalunya, così che puguin essere facilitare nuove prospettive di sviluppo culturale e economico. E ancora vorrei ricordare la collaborazione con la Diputazione di Barcellona, che ha permesso di attivare l'aggiornamento tra il Parco del Garraf e il nostro Parco di Polticonta, oltre a promuovere tante iniziative culturali a male scambi di esperienze tra artisti e studenti algaresi e catalani. Una particolare attenzione al municipio dell'Alguer la dedicare alla relazione amb l'IEC. Già nel 1998 l'amministrazione e l'istituto avevano segnato un convegno MARC ancora vigente, in lo quale, entra altre cose, le due istituzioni riconoscono reciprocamente il ruolo che els mateixas tenen en camp linguistic. In particolare, lo municipi riconosce l'autorità linguistica dell'IEC e l'istituto riconosce la varietà algaresa della lingua catalana. Attualmente l'Algares è rappresentata dins dell'IEC des tre membri corrispondenti, lo signor Norberto Piccinini, membro della sessione Scienzas e Tecnologia, lo signor Antoni Torres, che è a Mamusaltrus e che vuole ringraziare per la sua presenza anche a Cresciatalda, membro della sessione Scienzas Biologicas e delegato per l'Alguer del presidente dell'IEC, e il signor Francesc Ballone, membro della sessione Filologica. A giugno del 2018 è stata inaugurata la sede della delegazione che il municipio dell'Alguer accoglie in un espai del settore cultura a Palau Serra. Grazie al contributo economico dell'IEC, la delegazione ha posato in marcia diversi progetti, alcuni dei quali sono stati già presentati pubblicamente e altri vengono presentati alla suite del prossimo mese di novembre. Prima di acabar, voglio ricordare due algaresi, membri dell'Istituto, che non sono mesi ma musaltros, Rafael Caria e Antoni Nugues, due algaresi che hanno fatto della vita d'Elius una militanza attiva per la valorizzazione della nostra lingua, della nostra cultura e del nostro patrimonio storico e archeologico. Los studi e las recercas in differenza ambiti, pubblicati in diversi volumi e postati a disposizione di chi vulgui continuare lo cammino d'Elius, sono una base imprescindibile. La nostra suitat e crec che anche tutta la comunità catalana li deu tants. Ahir è appresa la notizia della morte dell'ex presidente Salvatore Giné e vos vull esprimi lo meu més sentit condol. Moltes gràcies, visca Catalunya, visca l'Alguer. Gràcies, síndic. Ara té la paraula per cloure l'honorable consellera de Cultura, senyora de la Llonga. Endavant, Maria Àngela. Moltes gràcies. Il·lustríssim senyor Joan Domènec Ros, president de l'IEC, gràcies pel discurs, pel manifest. Il·lustríssim senyor Mario Conaxi, síndic de l'Alguer, gràcies per la fermesa, pel vigor de totes les paraules que hem dit avui aquí en aquesta, o que han dit avui aquí en aquesta ciutat, que també parla l'algarès. Senyor Jaume de Puig, vicepresident de l'IEC, senyora Marta Prevosti, vicepresidenta de l'IEC, senyor Josep Enric Llebot, secretari general, senyor Eduard Vallès, enhorabona per al seu discurs sobre Picasso i la cultura catalana. Hem après coses i hem vist per què Picasso va triar Barcelona per fer el seu museu, com Miró, com Tàpies i com Dalia Figueres. En quin lloc tan petit del món hi ha tants pintors contemporanis que surten a la història de la pintura contemporània com a Catalunya, oi? Bé,
Senyora Esther Franquesa, senyor secretari general del Departament de Cultura, senyora Vinyet Panyella, presidenta del Conca, senyor Pepe Serra, director del MNAC, i tots els presidents i representants de les acadèmies, però sobretot col·legues, amics, membres de l'IEC, treballadors de l'Institut d'Estudis Catalans, amics estimats i enyorats. Avui ser aquí és un goig. El 17 d'octubre de l'any 2017 vam inaugurar el curs acadèmic en aquesta mateixa sala amb la presència del conseller Lluís Puiggordi. Era el 111è aniversari de l'Institut i començava amb el mandat del president Ros, en el qual jo mateixa hi era com a vicepresidenta. Dos anys després d'aquella data, tan propera i alhora tan vertiginosament dilatada en el temps per la intensitat dels esdeveniments, sóc aquí inaugurant aquest curs 2019-2020 com a consellera de Cultura. En el seu discurs, Joan Domènec Ros, el discurs del 2017, va mostrar el seu rebuig contra la detenció dels presidents de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural que s'havia produït molt pocs dies abans. Va recordar en aquell seu discurs que l'Institut d'Estudis Catalans va ser hostatjat a la seu d'Òmnium al Palau Dalmases durant el franquisme, en l'època de la clandestinitat que va sofrir la nostra Acadèmia Nacional. La lliçó inaugural d'aquell any 2017 va ser impartida per Pere Quetglas, llatinista, com jo mateixa, i va versar sobre un títol tan suggerent, dos anys després, com la literatura furtiva. En el Parlament de Cloenda, el conseller Lluís Puig va dir aquestes paraules, i cito: "Seguirem tossudament alçats per la cultura i per la llengua." Tots sabem quina és avui la situació d'exili del conseller Lluís Puig. Els moments que estem vivint a Catalunya són tan o més complexos que els d'aquell dia d'aquell any 2017. Són, ahir com avui, moments que requereixen no solament l'acció decidida de la unitat, com hem mostrat aquest matí al govern i com es mostrarà en el Parlament de Catalunya dijous, sinó també de la política, de l'alta política d'Estat, en la qual els catalans hem cregut i hem practicat amb èxit al llarg de la nostra història. L'IEC n'és una mostra. Hem de recollir l'esforç d'aquelles paraules de Lluís Puiggordi, sí. Ho hem de fer per avançar, units i tossudament, cap a una resolució ferma i conclusiva, amb un interrogant a darrere, de l'actual conflicte d'autodeterminació del poble català. I he dit aquella paraula que ens volen prohibir de dir i d'escriure. No es poden prohibir les paraules. Hem d'apostar per la democràcia i pel diàleg polític. Fa escassament 3 dies o 4 que va morir qui va ser president de l'Institut d'Estudis Catalans, com ha recordat el president, com ha recordat el síndic. L'estimat amic amb qui vaig compartir la meva primera vicepresidència d'aquesta institució. Seva era la idea que l'IEC és l'Acadèmia Nacional, és a dir, el principal centre d'erudició, de recerca i coneixements científics de Catalunya, amb la tasca encomanada de vetllar per la llengua catalana. Avui, més que mai, aquella seva idea d'Acadèmia Nacional ha de servir per dur l'IEC no solament a la centralitat del debat sobre el destí nacional dels catalans, sinó també per exercir amb fermesa la tasca per la qual aquesta institució va néixer, servir a Catalunya. Aquest servei de l'IEC és ben expressat pel lema que Salvador Giner emprava sovint quan havia de definir què era l'Acadèmia Nacional. Deia: un país, una cultura, una llengua, una acadèmia.
Giné tenia plena consciència que Catalunya, en tant que nació, necessita de forma indispensable el pal de paller que és l'Institut d'Estudis Catalans. En la present, deixi'm-ho dir, emergència nacional, aquesta necessitat ha de ser ferma i explícita, tant en les paraules com en les accions. Essent la cultura tradicionalment el refugi on la nació catalana ha sobreviscut en temps difícils per renéixer més tard en temps propicis, l'Institut d'Estudis Catalans ha de servir Catalunya. Acadèmia Nacional, refugi intel·lectual, punt neuràlgic del pensament català. Tot debat polític, tota acció política resolutiva, no pot començar sense una base sòlida d'idees rectores que només l'Institut d'Estudis Catalans pot proporcionar en aquest seu servei patriòtic fundacional. I quan dic la paraula patriòtic, penso en Salvador Giné, que sempre parlava dels patriotes. Tots els membres de l'Institut, deia, som patriotes. Així, arrelats i fidels a aquesta vocació, avui continuem manifestant palesament que som Acadèmia de la Nació Catalana Sencera, sí, amb la presència del senyor Mario Conocci, síndic de l'Alguer, un territori de parla catalana, un territori català i de catalans que preserva la nostra llengua en un altre estat. Al llarg de l'atzarosa història del poble català, en la seva supervivència i lluita per la llibertat, l'IEC no ha defallit mai en la seva missió de servei. De manera conseqüent, l'IEC sempre ha manifestat la seva adhesió al país i als catalans. Són múltiples els manifestos i les declaracions que ha fet l'Institut des de l'any 2011 com a mínim, en el manifesto ho dieu a la nota al final. El compromís de l'Institut d'Estudis Catalans, ahir com avui, ha estat impol·lut en la defensa de tot el que ha de defensar, sigui la llengua, sigui el coneixement, sigui el país. Ahir com avui, l'Institut d'Estudis Catalans ha de continuar mantenint-se a l'alçada greu i severa dels esdeveniments i el sentir del poble català i les seves institucions. Jo, com a consellera de Cultura i en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, agraeixo i no puc fer altrament que agrair la fidelitat que l'Institut d'Estudis Catalans, la nostra acadèmia nacional, ha mostrat sempre en el servei a Catalunya i als catalans, tot esperant i desitjant que aquest servei sigui crucial i essencial en el moment present de reivindicació dels nostres drets i de les nostres llibertats. Avui, en la inauguració d'aquest nou curs, en unes circumstàncies col·lectives difícils, em sembla vital subratllar aquells tres principis fundacionals de l'IEC i que tantes vegades vaig repetir quan era vicepresidenta i anava per aquests mons de Déu parlant de l'Institut: el rigor científic, la catalanitat i la vocació d'obertura al món. Vam néixer amb l'objectiu de promoure la investigació superior en els diferents àmbits de la cultura catalana i amb el propòsit insubornable de vetllar pel restabliment, organització i estructuració de la llengua. Inaugurem un nou curs acadèmic, un curs que es reforça a través del sentit de la realitat, la nostra consciència de ser ara i aquí, i tot sense perdre de vista les nostres arrels. Vull recordar el vigor de l'Atenes de Pèricles, de la Bolonya medieval, de la Tübingen del segle XIX, societats en les quals la cultura, el coneixement i la paraula vertebraven els modes d'una gent que aspirava a ser més justa, més sàvia i més lliure. Diuen que els fets són canviants, que després d'unes circumstàncies bones venen unes circumstàncies difícils. Això ho diu Horaci, el meu estimat Horaci, que després de les circumstàncies difícils en tornaran a venir de bones, que en les circumstàncies bones hem de tenir sempre el temor al cor, perquè en vindran de dolentes, però que en les circumstàncies dolentes hem de tenir-hi sempre l'esperança perquè tornaran a venir les bones.
Diuen, doncs, que els fats són canviants, però que el destí és a les mans dels humans. Sapiguem-nos ferms en la voluntat de ser amos d'aquest destí, amb determinació. És el deure d'aquesta acadèmia de contribuir un cop més a fer possible aquesta voluntat de ser en plenitud dels catalans. I el Govern de Catalunya us ho agrairà, com sempre us ho ha agraït. Gràcies a tots vosaltres per la vostra atenció. Moltes gràcies, consellera. Si ha que citar Horaci, deixa'm citar Espriu. Ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara hi ha una actuació musical a càrrec de Tornaveus que els convido a que entrin a la sala. Salve de l'Auia, del poble de Petrés, al País Valencià, que cantaven per demanar la pluja. Avui no sé si el dia indicat o no, però bé, es veu que ha de ploure i fa falta que plogui. La pluja és la riquesa, és la fertilitat, és la sanitat i, per tant, el país necessita que plogui bé, però que plogui. I, per tant, els pagesos cantaven la Salve de l'Auia, hem començat a cantar la Salve de l'Auia tal com tocava. I ara que entrem en tres cosetes més, continuem per una cançó de Bressol del Camp de Tarragona, que potser alguns coneixereu,
que, esclar, abans el pare i la mare treballaven i algú es havia de cuidar de les criatures, però no hi havia cangurs ni cèntims per pagar-los. Per tant, què feien? Els encomanaven els sants, que es veu que és la millor manera d'estar ben cuidat. En aquest cas, en lloc de destinar-ho a una criatura, potser hauríem de pensar-ho, podríem cantar-ho també destinat al país. Sant Joan, feu-lo ben gran, Sant Martí, feu-lo dormir. I com que ens agrada cantar-ho, veus, aquí començarà a l'Eure ella sola cantant-ho, però després hi afegirem les veus. I m'he de disculpar perquè de tant en tant us donarem l'esquena. Aquesta manera de cantar, les veus s'han de conjuntar. I no està pensat pel públic, abans no hi havia públic, es cantava per ben bé perquè es volia cantar. Per tant, de tant en tant, donarem, diguem-ne, inelegantment l'esquena al públic. Sant Joan, feu-lo ben gran. Sant Martí, feu-lo dormir. Que som l'Horta de València i ens anem per Nadal. Per Nadal tot s'hi val. Per Nadal hi ha les cançons més divertides, atrevides, diríem que surrealistes i fins i tot absurdes de tota la tradició catalana. Alguns dels surrealistes haurien volgut signar textos com les cançons de Nadal. En aquest cas és una cançó per ballar que diu a Maria anava partera i si per apareix
apareix la criatura i el nen és tan pobre que, bueno, ja ho sentireu la lletra, però resulta que no té ni llit. I li han de fer un llit i una marquesa, no sé, deu ser una marquesa valenciana d'aquelles. Li fa el llit, però li fa de sucre i de codonyat. I per tant les mosques que passen se li cruspeixen. Mosques per Nadal tampoc no és gaire habitual, però bé, a la que ens explica això, llavors comencen a sortir que si Sant Roc amb el Ca, que si Sant Antoni, perdó, Sant Roc amb el Ca, ja ho he dit bé, Sant Antoni amb el porquet, els peixos de la mar, etc, etc, i després es fa una mena de processó molt, molt barroca, que sentireu que si els canonges, les monges, la mascletà, la traca, etc, etc. I al final, a part dels bous i vaques i les gallines amb sabates, surten una lloca amb uns pollets que per Nadal la lloca i els pollets no poden acabar bé. Diguem-ne que esperem que no se'ns enfadi cap membre de la societat animalista perquè tindria motius per enfadar-se. Si voleu ballar, home, aquí no tenim, hauríem de treure les cadires, però això és per ballar. Les tens, el cantar. Maria anava partera i en el portal va parir i Sant Josep se'l mirava, aquell minyó tan polit. Xitaet en el pessebre i perquè no tenia llit, perquè no tenia llit. La marquesa li fa el llit, el llit tan encortinat, tot en ramat de violes, els llençols eren de sucre i els pilars de codonyat. Cada mosca que hi passava se n'enduia la meitat. Passa una, passen dos, passa Sant Roc i el seu gos, Sant Antoni i el porquet i l'abuelo Colomet. Tots els peixos de la mar, tots eixiren a ballar, tots eixiren a ballar. Peix i el més xicotet ballava el més garridet amb la cueta torteta i feia una passadeta. Després vingueren les monges i amb les monges els canonges. De la seu i el Miquelet, quin ruïdo de campanes i masclets. Ara passen bous i vaques i gallines amb sabates, i gallines amb sabates. I vos amb capurrutxet i una lloca amb sis pollets, la lloca feia cloc-cloc i la tiraren al foc. Els pollets feien piu-piu i els varen tirar al riu, i els varen tirar al riu. Maria anava partera i en el portal va parir, el mirava aquest ninyó tan polit. Xitaet en el pessebre perquè no tenia llit, perquè no tenia llet. Pregunta acadèmica que s'haurà de respondre després als passadissos. Surt l'abuelo Colomet. Veure qui era l'abuelo Colomet que va a la processó de Corpus de València.
això no sé si hem de preguntar que la Societat de Teologia, però haurem de fer una enquesta a veure aquí el nivell de l'Abuelo Colomet. Ara m'hi toca retirar-me i traurem tambors de prioresses majorades, pavoreses, que més hi deixo cap sinònim, del Roser, que amb una gran franja que va des del Camp de Tarragona fins al Pirineu i tota la gran plana de Lleida, sortien a fer les captes per la Mare del Roser, per batejos, casaments, festes majors, llevants de taula, etc. És cosa de dones, jo aquí no hi pico res, i aquestes dones ens han preparat quatre o cinc melodies del Pla de Lleida, així no ho faran només amb una tonada i canviant les lletres, sinó que cada una cantarà una melodia diferent, així serà una mica més variada la cosa, amb els panderos o tambors i els cascabells que van per dintre i per fora. Llicencia, vols demanem per a poder-ne cantar si un almoina per la Verge i a les mosses voleu dar. Si voleu sent 15 més, ara faig publicitat, després de fora trobareu discos, que no sé això. Ho he d'ensenyar per això, perquè si no és malament,
Va arribar l'any 2014, allò que vam celebrar del tricentenari, i vam dir, hem de cantar alguna cosa que tingui a veure amb el tricentenari. I sí, sí, anem buscant, hi ha documents. Resulta que hi ha uns goigs de Nostra Senyora de la Llibertat situada en l'altar del Sant Cristo de la Capella de Marfús, que s'han conservat només dos fulls d'aquests goigs. Uns que són els de Catalunya i uns altres que darrere, a la Prec, diguem-ne, i els altres a Calardià. I sí, sí, els van mirar, uns goigs, que coi, van ser fets a Barcelona en l'estampa de Joan Pau Martí, el mateix que va editar les Constitucions de Catalunya, l'any de 1714. Oh, ui, es van mirar, i sí, sí, uns goigs fantàstics, que entenem que sota el setge de la ciutat de Barcelona, sota els bombardejos de la ciutat, una gent es van trobar a la capella de Marcús, van agafar una Mare Déu que hi havia, que porta amb una mà un llibre, que els mateixos gotjos diu que són les Llibertats i Constitucions de Catalunya, i a l'altra mà el Nen Jesús, que deixa anar un ocell que allibera. I són una cosa tan abstracta com la Mare Déu de la Llibertat. Nosaltres que sí, que ho vam cantar, que bé funcionar, sí, la cosa. El que no sabíem és que al cap de 5 anys hauríem de continuar-lo cantant. I em sembla que en tenim una estoneta més per continuar-lo cantant. El nostre desig és que ja aviat puguem deixar-ho als arxius, això, i no haguem de cantar més. Però hi ha una estrofa que la Mare de Déu resulta que ajuda els malalts i encarcerats, ausents, captius i navegants, passatgers i caminants i a desterro condemnats. Per tant, hem de continuar cantant. Aquí, en aquest cas, vosaltres heu de fer de parròquia. Per tant, us heu de prendre la tornada, que és molt difícil, com fa. Assistiu-nos, gran senyora Verge de la Llibertat. No hi ha res. Això us veu cantar, no? Està de bon cantar, no? Assistiu-nos, gran senyora Verge de la Llibertat. Assistiu-nos, gran senyora Verge de la Llibertat. Va com els goigos, com els goigos, com sempre. Oi? Ja ho veureu un toc, eh? Ja us en digueu. Si en urgent necessita el nostre clamor vos implora. Assistiu-nos, gran senyora Verge de la Llibertat. És vostre nom amb bellesa escrit en vostra mà dreta. Confirmat en rialleta per vostre fill que en finesa. Assistiu-nos, gran senyora Verge de la Llibertat. Als malalts i encarcerats, ausents, catius i navegants. Passatgers i caminants, i a desterro condemnats. En totes necessitats, l'ús donau vostre sagrat. Assistiu-nos, gran senyora Verge de la Llibertat. És ben fundada esperança per l'excel·lent Barcelona. Tenir tan noble patrona on seguia fiança. I en dos imatges el camp sa patrocínia assegurat. Assistiu-nos, gran senyora Verge de la Llibertat. Als vostres devots, senyora, com ells vos hem imitat.
Moltes gràcies. Tindrem ben present aquesta oració, em temo, amb els dies que seguiran. S'ha conclòs l'acte, queda inaugurat el curs 2019-2020. En sortir podran trobar publicat el text de la conferència de l'Eduard Vallès. Bona nit i bon any, bon curs. Gràcies.